Linyola. M'he llegit aquest llibre, És prou estrany un buc. L'il·lustrador és Jordi Viladelclòs, l'autora és Montse Mimó, l'editorial Animalibres i la col·lecció La Formiga Vermella. M'ha agradat molt aquest llibre perquè tracta de que un lluc estava amb el seu ramat, que era la Nyungu, i un dia la van atacar les lleones, i se'n va anar a parar en un bosc i va provar d'estar en dos ramats, en un d'elefant i en un de papillons. Si voleu saber el que li va passar al final, llegiu-lo, és molt interessant. A qui els agradi els animals és el vostre llibre adequat. I us ensenyaré unes il·lustracions que són precioses. Adeu, booktubers, fins una altra, no deixeu de llegir llibres.